Говорит Радио Свобода в Москве 23 часа. Сразу после выпуска последних известий передачи «Россия вчера, сегодня, завтра». Радио Свобода 24 часа в эфире на всех волнах и во всех диапазонах. Политика, экономика, культура, спорт, история России в тематических программах и в прямом эфире. Если подведет атмосфера или радиоприемник, вы всегда можете найти нас во всемирной паутине по адресу www.svoboda.org. Непрерывное синхронное вещание в интернете 24 часа в сутки, последние выпуски новостей, расписание программ и частот по регионам, прямой контакт с редактором. De la demolició de Ràdio Liberty. Gabarit Ràdio Svoboda. Us parla Ràdio Capital, la ràdio de l'Empordà. En directe des de Pals, des de Cala Pruna, ara mateix, les 11 del matí i 5 minuts. I de seguida saludarem els primers convidats a aquest programa especial. Abans, però, de forma breu, volem fer una síntesi de Ràdio Liberty. Sílvia. Doncs, efectivament, l'emissora de Ràdio Liberty de la platja de Pals fou la millor de la xarxa de Ràdio Liberty arreu del món. Una emissora amb 6 transmissors d'ona curta de 250 quilowatts cadascun que arribaven a 3.000 quilòmetres de distància. Els Estats Units van comprar els 333.500 metres quadrats de terreny l'any 1958 per uns 7 milions i mig de pessetes d'aquella època. Els van posar a nom del govern espanyol, que cobrava un lloguer de $285.000 l'any. Ràdio Liberty va iniciar les emissions el 23 de març de 1959, impulsada per l'anomenat Comitè Americà per l'Alliberament del Bolxevisme, en el fons la CIA. Els programes s'elaboraven a Nova York i a Múnich i s'emetien des de Pals les 24 hores del dia en 17 idiomes diferents. Les instal·lacions comptaven amb una plantilla mixta, diversa, de personal de diferents nacionalitats. L'emplaçament era idoni, la platja de Pals, idoni per al centre emissor, perquè no hi havia obstacles a l'emissió i perquè el mar servia de reflex i potenciava la força, diguem-ho així, de les ones emeses. Així era, i amb la fi de la Guerra Freda i el col·lapse de la Unió Soviètica, Ràdio Liberty perd el seu sentit original. Finalment deixa d'emetre el 25 de maig del 2001, a les 10 del matí concretament. Encara no, 5 anys més tard, el 22 de març de 2006, es produeix la demolició de les antenes. La història de Ràdio Liberty i els seus protagonistes a Ràdio Capital. Esclar, Ràdio Liberty és fruit d'una època determinada, d'un context social, històric i polític molt concret, el que es va conèixer amb el nom de la Guerra Freda. Per això volem començar aquest programa també fent una mica de memòria històrica i situant-nos precisament en aquell moment per entendre per què una instal·lació i un equipament, un projecte com el de Ràdio Liberty, que tenia una xarxa d'emissores a diferents països, va arribar fins a la platja de Pals. Ho explica Dani Cortés en el següent reportatge. La Guerra Freda va ser un període del segle XX que va dividir el món en dos bàndols i va estar a punt d'acabar amb la humanitat. Tot per la rivalitat de dos sistemes completament antagònics, el comunisme de la Unió Soviètica i el capitalisme dels Estats Units. Era impossible que un estat escapés de la influència d'una d'aquestes dues superpotències i un cop controlats els territoris esdevenien camps de batalla per intentar debilitar el rival. Semblarà una contradicció que al final de la Segona Guerra Mundial, a l'any 1945, la Unió Soviètica i els Estats Units eren aliats amb un enemic en comú, Hitler. Però un cop van vèncer els nazis, les diferències es van fer massa evidents, tant en l'aspecte polític com en l'econòmic. From Stettin in the Baltic to Trieste in the Adriatic, an iron curtain has descended across. És el primer ministre britànic, Winston Churchill, l'any 1945, el discurs on es va pronunciar per primera vegada una expressió que faria fortuna, el taló d'acer. Denunciava la ràpida expansió del poder rus i reclamava als Estats Units una coalició occidental que pogués aturar-los. En
En realitat, de polítiques expansionistes en van dur a terme els dos bàndols, i tots dos criticaven el rival per dur-les a terme. Els soviètics es consideraven legitimats per envair altres territoris. Havien estat els més perjudicats en la lluita contra els nazis i es veien necessitats de protecció. I, evidentment, els territoris que ocupaven i instauraven el seu sistema comunista. La situació americana era ben diferent. Els Estats Units havien patit molt poques pèrdues materials i humanes i la guerra no havia entrat dins les seves fronteres. Produïen molt, però necessitaven vendre aquests productes. L'expansionisme americà va ser eminentment econòmic. Van invertir enormes quantitats de diners en reconstruir Europa per poder vendre-hi els seus productes. Els països que reclamaven l'ajuda quedaven sota la influència capitalista americana. Els motius de disputa entre la Unió Soviètica i els Estats Units eren polítics i econòmics. Els seus sistemes eren incompatibles. Liberalisme econòmic contra intervencionisme, propietat privada contra col·lectivitzacions, democràcia representativa contra partit únic. En definitiva, capitalisme contra socialisme. En aquesta escalada de tensió contínua, totes dues superpotències van iniciar una cursa d'armaments nuclear amb l'objectiu d'atemorir el rival i de protegir-se davant la por d'un atac. Les dues superpotències van assolir tal quantitat d'armes nuclears que si s'activaven podien destruir la Terra diverses vegades. El perill va ser imminent en diverses ocasions, com durant la crisi dels míssils de Cuba de 1962. Després d'aquesta crisi, nord-americans i soviètics van entendre que la situació no podia continuar d'aquella manera i es va iniciar un període de distensió. Van obrir algunes línies comercials entre els dos blocs i es va crear el telèfon vermell, una línia telefònica directa entre Khrushchev i Kennedy. Però aquesta època de relaxament de les relacions entre els dos països no va acabar amb una pau definitiva. Per què es va tornar a una situació similar abans del 1962? Massive Soviet military forces have invaded. És el president dels Estats Units, Jimmy Carter, l'any 1979. Denuncia que la Unió Soviètica havia intervingut a la Guerra Civil d'Afganistan. A partir d'aquell moment, les relacions entre les dues potències es trenquen. Comença una nova escalada de tensió durant la qual la Unió Soviètica dona mostres clares de debilitat, endarreriment econòmic i inestabilitat política. És llavors quan arriba al poder Mikhail Gorbachev, un líder jove, renovador, que inicia un procés d'obertura i apropament al rival nord-americà. L'objectiu és la supervivència del sistema comunista a través d'una certa flexibilització, però el camí acaba duent el país a la derrota a final dels anys 80 i principis dels 90. Els fets es precipiten. La Unió Soviètica deixa d'intervenir als estats satèl·lits, cau el mur de Berlín, Gorbachev perd el control del Partit Comunista i les repúbliques bàltiques proclamen la seva independència. Després de tot això, el 25 de desembre de 1991, Gorbachev pronuncia aquest discurs que suposarà la dissolució de la Unió Soviètica, la fi d'un llarg conflicte i la supremacia dels Estats Units a l'escena internacional. В силу сложившейся ситуации, per força de la situació creada per la creació de la Comunitat d'Estats Independents, cesso en el meu càrrec de president de la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques. Prenc aquesta decisió per qüestions de principis. He defensat la independència dels pobles, la sobirania de les repúbliques, però alhora la preservació de la unió i la integritat del país. Els fets han seguit un altre camí. События пошли по другому пути. Dos minuts i serà 11:45 del migdia. I a aquesta hora volem saludar un dels primers convidats en aquest programa especial. Estem emetent des del pati de Cala Pruna a Pals per Ràdio Capital, recordant Ràdio Liberty. Agustí Gázquez, bon dia, benvingut. Bon dia, ben trobats.
Agustí, uns dels molts treballadors que avui ens acompanyen, de fet ara veiem i els hem anat coneixent també a mesura que arribaven moltes persones que van tenir part de la seva vida laboral i personal a les instal·lacions de Radio Liberty que omplen aquesta zona del pati de la Cala Pruna i anirem parlant amb ells al llarg del programa, però què us sembla, senyors i senyores, perquè es noti que estan avui tots vostès aquí, doncs ens acompanyen amb un aplaudiment per celebrar que estem recordant aquesta història de Radio Liberty. Moltes gràcies, moltes gràcies. Com dèiem, Agustí, vostè va estar-hi des dels inicis, un dels treballadors que avui ens acompanyen, que més anys va passar, de fet, s'hi va acabar jubilant en un lloc de feina al qual va arribar en només 20 anys. Escoltàvem ara aquest... 24, escoltàvem ara aquest reportatge de la Guerra Freda. Podríem arribar a dir... Es pot acostar una mica més, sí, Agustí. Podríem arribar a dir que sense la Guerra Freda no seria aquí, vostè. Pues probablement no. Tenia idea de marxar a l'ESG i al final resulta que em va sortir l'oportunitat de treballar a aquesta emissora, que evidentment ningú somiava que els americans fessin una instal·lació d'aquesta categoria aquí a la Costa Brava. Quants anys va treballar? 40. 40 anys i es va acabar jubilant? Em vaig acabar jubilant. Una jubilació, per cert, que vostè em comentava que li va comportar una petita anècdota amb el president dels Estats Units, fins i tot. Sí, perquè em van posar que era jubilació involuntària. I què vol dir involuntària? Me jubilo perquè m'ha acabat l'edat, no pas involuntàriament. I va ser una anècdota simpàtica que els meus companys van fer molta broma amb el tema. En cas que se jubila involuntàriament. Perquè vostè havia rebut una carta d'agraïment, diguem-ho així, del president dels Estats Units. Vostè va arribar als inicis, de fet, va fins i tot participar en les feines de construcció de Radio Liberty. Com va ser aquell procés? Quan vaig arribar, només teníem funcionant una emissora, perquè jo vaig entrar al gener del 60, i teníem un transmissor que era de 100 quilowatts, que era la Telefunken. I el resto estava en plena construcció, tant els transmissors com les antenes. Només hi havia una petita antena ròmbica i després van començar a fer el resta d'antenes i el resta dels transmissors. Vam instal·lar primer els continentals, que són 4 transmissors de 250, que podíem treballar units dos, que es feien 250, 250, 500, i després els altres 500, i es podien radiar amb 1 megawatt, perquè els russos s'interferien, no s'hi agradava. La veu de la gabarit radiofonosa no ens interessava que s'escoltés. I aleshores nosaltres vàrem aconseguir fer un sistema de megawatt i atacàvem amb 2 transmissors units i els altres 2 amb una antena i sortíem amb una potència extraordinària. Vostè no vivia aquí, vostè va venir des de Barcelona. Molts dels seus companys i companyes, moltes de les persones que van estar en aquells primers anys a Radio Liberty venien de fora, per exemple de Madrid. Com era el procés de selecció? Perquè lògicament hi havia, diguem-ho així, un cert misteri perquè s'obria una emissora allà a la platja de Pals, però clar, era una infraestructura que responia al que pretenia, que era actuar com a òrgan, diguem-ho així, de propaganda i de difusió d'informació cap als països de l'est i cap al bloc comunista. Però clar, això no es podia explicar tal qual. Com s'ofertaven els llocs de feina i com va ser el procés de selecció del personal? Bueno, jo sabia que hi havia una oferta de treball en aquestes emissores, però evidentment ignorava quina era la tasca d'aquestes emissores. Aleshores, a mi em van seleccionar, vaig entrevistar amb un enginyer a Barcelona, que deia medicina, de carrera rival, i una vegada seleccionat i passades totes les proves i el permís, perquè lògic vaig veure que la cosa anava molt en sèrio, perquè a part dels antecedents laborals volien no tinguéssim antecedents polítics, connotacions vermelles, diria, no sé si m'explico. Sí, aleshores, quan vaig venir aquí, molta sorpresa, tant pels que veníem com la gent que ens trobàvem una vegada aquí al lloc, no? Bueno, los americanos que están haciendo aquí, una base de misiles, algo fuera
llavors una cosa molt extraordinària. Una vegada vaig estar aquí i vaig tenir la sort d'estar una temporada assignat al departament de programació com tècnic d'àudio i vaig poder tenir molt contacte amb els companys que treballaven a programació i aleshores sabia que fèiem notícies, programes culturals, programes eminentment informatius, sobretot els 10 primers minuts de cada hora es convertia en novosti, que eren les notícies, i després feien una sèrie de variacions. Per això vaig estar informat de què era el que feia. Ignoràvem de totalment que això fos financiat, diguem financiat. En principi era aquesta associació, aquest comitè darrere el qual, en definitiva, el finançament i l'impuls venia de la CIA? No, perquè en principi, clar, jo vaig ser contractat per ANCOM-LIB, que era American Committee for Liberation. Encara no era Radio Liberty, ni persones clares. Després deien que els fondos per financiar això sortien d'una sèrie de contribuents que aportaven per contrarrestar el comunisme que estava envaint tota Europa. Com dèiem, això cal entendre-ho en el context d'una època determinada. Per això n'hem volgut parlar també amb un historiador, un dels historiadors, diguem-ho així, de referència al país, com és Joan B. Culla, a qui li hem preguntat per realment el paper d'aquest tipus d'emissores, com era el cas de Radio Liberty en el context d'aquella època. L'escoltem. Gafarit Ràdio Sloboda, un programa especial de Ràdio Capital, amb motiu dels 10 anys de la demolició de Radio Liberty. Joan B. Culla, historiador, professor d'Història Contemporània a la Universitat Autònoma de Barcelona. Bon dia. Hola, bon dia. Senyor Culla, la xarxa Radio Liberty, de la qual formava part l'emissora de Pals, era un dels molts recursos no militars dels Estats Units durant la Guerra Freda. També ho van ser The Voice of America o Radio Free Europe. Amb la perspectiva del temps, quin rol se'ls pot atribuir en el que va ser l'evolució d'aquella segona meitat del segle XX? Aviam, amb la perspectiva del temps, segurament hem de concloure que, sens dubte, aquestes emissores i emissions de ràdio que des d'Europa Occidental intentaven arribar als oients darrere de l'altra banda del teló d'acer, no van tenir un paper decisiu en l'enfonsament del bloc soviètic, en la caiguda del mur de Berlín, etc. El bloc soviètic va, com s'ha dit moltes vegades, implosionar, és a dir, va explotar per dintre. La seva destrucció no va ser conseqüència d'un impacte exterior, ni militar, evidentment, ni tampoc propagandístic, etc., sinó que va ser conseqüència d'un col·lapse intern, fonamentalment d'un col·lapse econòmic. Ara, dit això, segurament podem afirmar, de la mateixa manera, que per un nombre impossible de precisar, però sens dubte per milions d'europeus de l'est, de txecs i eslovacs, de búlgars, de romanesos, de polonesos, d'ugaresos, etc., escoltar d'amagatotis, per descomptat, perquè era il·legal, les emissions de Radio Liberty o de Radio Free Europe, etc., va contribuir a mantenir en l'esperit d'aquestes persones una mica encesa la flama de l'esperança o de la convicció de que el sistema que regia en aquells països des de l'any 45, 46, 47, 48 no era etern, indestructible, i que per tant l'única cosa que es podia fer era resignar-s'hi i abandonar tota esperança, diguéssim. En el context d'aquella època, quin paper va jugar Radio Liberty en les relacions entre el règim franquista i els Estats Units? O dit d'una altra manera, fou causa o conseqüència d'un progressiu restabliment de relacions? No, va ser una de les moltes manifestacions del canvi que a partir de 1953 la política exterior espanyola va fer, no? És a dir, 1953 és l'any de la signatura dels acords militars entre Madrid i Washington, que tenen, que comporten diferents coses pel règim franquista, no? En primer lloc,
una certa benedicció, un cert aval de la primera potència del món, que eren els Estats Units en aquell moment, no? És evident que primer és l'acord del 53 entre Espanya i els Estats Units, i que d'això se'n deriven diverses coses, no? Bàsicament, la concessió de bases militars americanes en territori espanyol. Per sota, o més enllà, hi ha una infinitat de petites instal·lacions militars, estacions de radar, antenes de comunicacions, estacions d'escolta, en fi, moltíssimes coses, oleoductes per transportar el combustible als avions d'un lloc a un altre. Les antenes de Radio Liberty a Pals formen part d'aquest, diguem-ne, d'aquest segon paquet, diguem, no? D'aquestes coses, d'aquests fruits dels acords Franco-Estats Units, que no són les coses més espectaculars i que s'esmenten primer en els llibres d'història, però que són aquesta conseqüència. I, naturalment, Franco va estar encantat, perquè a partir de l'esclat de la guerra, l'inici de la Guerra Freda, es va voler presentar davant dels occidentals com el degà de l'anticomunisme a Europa. Fins abans d'això, fins a l'any 45, era l'últim vestigi del feixisme a Europa. Segur que el va complaure, sobretot perquè això també era una prova més de la seva bona voluntat i de lo bon aliat dels Estats Units que era, en definitiva. Amb el final de la Guerra Freda i finalment el col·lapse de la Unió Soviètica, Radio Liberty va perdre el seu sentit fundacional. Com a historiador, creu que hi havia opcions per un altre destí que no fos el tancament, l'enderrocament de les antenes i la degradació posterior de les instal·lacions? Sí, aviam, esclar, insisteixo, la qüestió en tot cas no eren tant les antenes pròpiament dites, la instal·lació per emetre el senyal, sinó allà on es fabricaven els continguts, no? És a dir, la fàbrica de continguts, diguem-ne, de Radio Liberty, no simplement les instal·lacions d'emissió del senyal a les ondes hertzianes, no? En tot cas, esclar, aquestes emissores, un cop l'enemic comunista va deixar d'existir, era complicat que les agències governamentals nord-americanes estiguessin en disposició, volguessin, tinguessin intenció de seguir pagant. En fi, s'hauria pogut, i tinc la vaga idea de que en algun cas això s'ha fet pel que fa a continguts, no? Transformar alguna d'aquestes emissores en emissores especialitzades, perquè de fet ja ho havien acabat sent encara durant la Guerra Freda, en emissores molt ben informades sobre l'actualitat política, econòmica, social, cultural d'aquests països, i per tant que continuessin sent, diguem-ne, mitjans de referència mundial sobre els Balcans, sobre tots aquests estats, no? Per tant, ja dic, aquest valor històric i tal, sens dubte el tenen, no? Però clar, el rol concret i les motivacions per les quals aquestes emissores van ser creades, extingir de la Guerra Freda, era molt difícil, per no dir impossible, que això pogués continuar funcionant de la mateixa manera i en les mateixes condicions que ho havia fet des dels anys 40 o 50 fins als anys 90. Joan B. Culla, gràcies per la seva participació en aquest programa especial. A Ràdio Capital hem volgut comptar també amb l'anàlisi de l'historiador per entendre què va ser Radio Liberty en el context internacional d'una època molt determinada. Que tingui bon dia. Igualment, gràcies. Programa Radio Svoboda. Gairebé 2:45 del migdia. Continuem a Ràdio Capital. Escoltàvem l'historiador Joan B. Culla analitzant i comentant des del punt de vista de l'expert en història el paper de Radio Liberty en aquella època. De fet, podríem arribar a dir que aquest tipus d'infraestructures, aquest tipus d'emissores, entrarien dintre d'un món o d'un conjunt que podríem agrupar sota una etiqueta que alguns experts anomenen ràdio de propaganda o ràdio de guerra. Josep Lluís Vidal, bon dia de nou. Bon dia, Toni. Ho hem parlat amb una experta, professora de la Universitat Autònoma de Barcelona, per analitzar què era això, no? Què podem entendre com a ràdio de propaganda o ràdio de guerra? Doncs sí, el fet que Radio Liberty estigués finançada pel govern dels Estats Units i que estigués destinat a il·luminar, com se'n diu en l'argot tècnic, una zona concreta, com era en aquest cas l'antiga Unió Soviètica, doncs es considerava que era una arma de guerra per influir en la població d'aquella zona. Hem parlat, com deies, amb la Montse Bonet, que és la coordinadora d'Estudis de Comunicació Audiovisual de la Facultat de Ciències de la Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Montse
Bonet ens ha explicat que la ràdio no va néixer precisament com un mitjà de comunicació de masses, com l'entenem avui dia, sinó que va néixer com precisament un mitjà militar, un mitjà de propaganda. Escoltem a la Montse Bonet. La ràdio, sobretot a mi m'agrada molt recordar que no va néixer com un mitjà de comunicació de masses, sinó que va néixer per una pura necessitat militar i comercial i de projecte de què es tractava, i d'altra banda també en Joan Becull en parlava, també la Montse Bonet, les relacions amb el règim franquista. Hi havia aquesta presència, si no estic errat, del mateix Fraga va venir fins aquí, fins a la Platja de Pals, oi? Sí, certament. Fraga i Wagner aleshores era ministre d'Informació i Turisme i venien de tant en tant a visitar-se personalitats, però del govern espanyol no gaires. Jo no, a part de recordar amb el Fraga i Wagner, només recordo quan venien l'ambaixador dels Estats Units, el cònsul, però el cas del Fraga i Wagner va... Perdoneu-me per molt que no pateixis, com si vols expressar de la manera que et siguis més còmode, sisplau. Feia una anècdota molt simpàtica perquè va baixar de l'helicòpter i no sé si és que anava atabalat o què, però el primer que va anar a saludar des del director de l'emissora que m'estava esperant i el director americà i el subdirector es va dirigir amb un home que era de la mateixa i va donar la mà i quan després dius, no, senyor Fraga, no és que no és el director del director. Señor Fraga, este no es el director, es el señor de la limpieza o una cosa així. Bueno, sí, i els comentaris que he sentit de les opinions dels diferents universitaris, professors d'universitat, aleshores jo crec que la tasca que va fer Ràdio Liberty, prescindint que un òrgan de propaganda del govern americà, tots els països que no tenien llibertat d'informació, com ara el nostre, en l'època franquista, jo recordo de ben jove, si volia saber el que estava passant al meu país, perquè hi havia una censura monstruosa, havia d'escoltar la BBC de Londres o havia d'escoltar a París. Evidentment, això passava el mateix a Rússia. Rússia també era un país en què la informació no circulava en llibertat. I ni tots els països ocupats per comunistes, que estava en país Hongria, Iugoslàvia, Txèquia, que la part europea més de l'est la feia Ràdio Europa Lliure, que estava a Portugal, a Lisboa, a Rare. Aquella era la que se'n cuidava de la banda, i nosaltres ens cuidàvem més de la banda, diguéssim, de Rússia, Ucrània, Bielorússia, Lituània, tots els països més orientals. I, lògicament, sé que per persones que volien gaudir d'informació havien de fer-ho a base de sintonitzar ràdios de la moda. És més, recordo quan el canvi de la perestroika va haver el cop d'estat, que Gorbachev va ser, com diríem, més o menys detingut. I l'home, per saber el que estava passant dintre del seu propi país, havia d'escoltar, li va proporcionar una ràdio, escoltava ràdios de moda i s'enterava del que estava passant gràcies a que tenia un transistor i ràdios de moda estaven informant del que estava passant al seu país. Fa molta gràcia, no?, que efectivament nosaltres parlem de Ràdio Liberty, però les persones que hi vau treballar, que vau formar part d'aquest projecte, teniu molt interioritzat i utilitzeu molt l'expressió ràdios de moda, que era com se saludava a l'audiència al principi de la programació. Les notícies començaven gabarits, radioestances, i un individual pastelidis bèstia. Començarem amb les notícies. Doncs aquesta informació, tota aquesta programació que arribava fins als països de l'est, fins a la Unió Soviètica, doncs entre altres coses hi havia professionals implicats que formaven part del departament precisament d'àudio, de programació d'àudio. I avui no ens ha pogut acompanyar, però hi hem parlat en els últims dies, no ha pogut ser aquí per motius personals, però no ha volgut faltar a la cita una de les persones que treballava precisament en aquest departament i que tenim l'oportunitat de saludar-la per telèfon, com és la Consuelo Argüelles. Consuelo Argüelles, bon dia. Hola, bon dia. Com està? Bueno, bé, gràcies. Escolti'm, he estat escoltant per telèfon els darrers minuts del programa, això que estàvem parlant. Vostè treballava precisament... Agustí, Sí, és... Hola, maca. De veritat, és que m'ho han confirmat a mi mateixa que
porque yo conocí al amigo de él, que era Lucianos, Anatoly Lucianos, que era el vicepresidente y era además, bueno, su mano derecha y estaba al corriente de todo, claro, era el segundo del Estado, ¿no? Y a través de él ya me he enterado todo lo que pasaba, que se enteraba Gorbachev por Radio Liberty, totalmente, y muchísima gente, porque cuando se emitía, pues daban apartados de correos, daban cartas, pues hacían muchísimas consultas, también comunicaban pues lo que ocurría allí, sobre todo con los intelectuales, que no podían publicar sus obras y lo transmitían a través de esa amistad, que eran copias que se iban haciendo, lo pasaban de mano en mano y bueno, y luego pues no sé cómo la gente se enteraba. Quants anys va estar vostè treballant a Ràdio Liberty? Quin any va començar? Fins a quin any va estar-hi? No, li preguntava que quants anys va estar vostè a Ràdio Liberty, en quina època concreta? 19? 19. Des de l'any? Ara no, exacte. No. En què consistia la seva feina en el seu departament? Bueno, casi todo el tiempo era traducción de lo que se cambiaba. Y había un grupo de traductores pequeños. Y los textos literarios se traducían resumidos, pero las noticias importantes, sobre todo si se hablaba de España o así, teníamos que hacerlo textualmente, íntegro. Y según qué temas también íntegro, por ejemplo temas religiosos, no sé por qué, porque la Iglesia Católica es pública sería. Va cambiando, si ahora era de París, luego era de Londres, de Estados Unidos. Segons els torns, és a dir que més enllà de la feina, a Ràdio Liberty, amb el pas dels anys, les persones van anar establint relacions, amistats i... a la població de la Unió Soviètica. Però a banda d'aquesta important missió, a Ràdio Liberty es vivia un dia a dia i l'activitat social a les instal·lacions era molt interessant. En aquells temps, la platja era poc freqüentada i per la gent de la vila, Ràdio Liberty era un gran misteri. Jo sabia que venia a fer treballar amb una senyora de ràdio, però no sabien ni què ni res. Havien tingut pel·lícules de tota classe. La gent pensava que era uy, que éramos de la CIA y yo qué sé. Una vez estábamos en Lillón Bajo y estábamos mirando desde allí las antenas y se acercó un señor, uno del pueblo, y dice, qué miran, sí, y dijimos, ¿qué es eso? No sabes. Y dice, sí, esos son rampas de misiles y no sé qué. Ahí no sé misiles, no sé nada. L'estació es va convertir en un recinte amb tots els subministraments necessaris per viure i aquests subministraments es compraven als pobles del voltant. També hi havia metges i ATS. Molt, el personal, diguéssim, de serveis generals que ajudaven, tenia molta gent, tenia enginyeria, carpinteria, paleta, dodopol, xòfers, teníem tot aquest personal, així era contractat a la zona. La gent de Ràdio Liberty se sabien uns privilegiats, tenien una feina estable, estaven ben pagats, vivien bé, treballaven amb unes condicions com a Amèrica. Hi havia ajudes familiars pels estudis dels nens i del lloguer dels pisos pagaven una part. Proporcionaven transport als treballadors. També una sarfa que parava per recollir els empleats i portar-los a la feina. I servia a la gent del poble per saber l'hora que era. Mira, són les 4, ja passa la sarfa dels americans. I com es vivien els dies festius? Doncs es veu que eren com una gran família. Celebraven el 4 de juliol i el Dia d'Acció de Gràcies, i alhora les festes espanyoles o quan algun company es retirava. Tenien moltes activitats, com ara la biblioteca, amb llibres en rus, diccionaris, tenis, partits de futbol. Celebraven els Nadals junts i convidaven els que ja s'havien retirat. Hi havia una gran fraternitat. Hay mesas y íbamos
hacíamos hasta a veces representaciones. Cuando era Navidad, pues al final ya no lo hacemos, pero al principio bastante tiempo. Coro, al asilo de Palafrugell íbamos a cantar y les llevábamos pues muchos regalos y comida. Y después, ¿qué más? Representaciones, pues una vez cuando estaba de moda hicimos el 1, 2, 3, por ejemplo. Salíamos allí dos y nos preguntaban tonterías, 1, 2, 3, y contestaban, ¿verdad? Daban diplomas, por ejemplo, cada 5 años a los que llevaban 5 años, a los que llevaban 10, i luego se rifaven a veces coses. El programa de les festes anunciava reunió aperitiu, en la qual els directius convidaven els treballadors i les seves parelles a dinar, lliurament de premis pels anys de servei prestat, exposició d'arts gràfiques i humor, concurs de fotografia paisatgística, concurs de decoració nadalenca, regals de reis als fills dels treballadors i recollida de joguines pels nens necessitats. I la feina, com era? Cada hora es dividia en blocs. Començava la sintonia de Ràdio Liberty, que era un himne antic rus, 10 o 12 minuts de notícies. Intentaven que estessin incloses opinions diverses. Després, revisió de premsa i corresponsalies, temes culturals, folclòrics, esportius i també un tema literari de l'estranger. Un espai dedicat a cartes dels radioients al que li dedicaven molta atenció cada dia. Els demanaven, sobretot, llibres que estaven prohibits. La propaganda era tan sutil que no podías, al revés, ayer había rusos en Múnich, eran muy nostálgicos de la patria, de los amigos, de lo que es la gente, o sea, el alma rusa, todo eso, pero estaban en contra del régimen. Y a veces ellos al escribir o al hablar pues se ponían un poco duros, pues les prohibían, los americanos. Eso sí que no querían que hubiese ninguna crítica directa. També hi havia programes de música que en d'altres estacions no es podien emetre perquè eren sensibles a les interferències, però a Pals sí. També es radiaven anuncis sobre la vida a Amèrica, com s'hi vivia i què estava de moda. A les escoles venien fills, germans o nebots de gent que treballava a Ràdio Liberty i que estaven influenciats per les modes americanes en referència al menjar, la roba o l'estil de vida. Finalment, el 22 de març de 2006 es va produir la demolició de les antenes. En pocs segons va tirar a terra un equipament amb molts anys d'història i molts anys d'històries personals en la vida de cadascú. Es va arribar a establir llaços d'amistat. Era realment una gran família, això de Ràdio Liberty? Sí, realment sí que ho era. Teníem tantes hores i passàvem més hores allà que a casa, molt d'amistat, molts companys que els hem mantingut afortunadament fins ara. Xelo, i vostè comentava en el reportatge tota aquesta activitat, per exemple, la llar d'avis de Palafrugell. Digue'm això del coro de Ràdio Liberty, que m'he quedat amb aquesta etiqueta. El coro de Ràdio Liberty. Sona, això, al Festival de Ràdio Televisió Espanyola. Sí, teníamos todo, primera voz, segunda voz, solistas, después pues el director, bueno, que a veces cambiaba, pero y les gustaba mucho a todos los interesados, los que estaban en el país. Bueno, les gustaba mucho. Y nosotros salíamos de allí también con una pena, alegría por un lado, pero nos daba pena que no pudieran ellos participar como nosotros, ancianos, pero ellos se alegraban tanto, nos daban las manos, no nos casi dejaron marchar, además les llevábamos regalos que nos gustaban también. I bueno, había... Persones que van formar part d'aquesta història de Ràdio Liberty, i dèiem, senyor Parera, pot parlar en el micro, no pateixi, que vostè havia estat en la secció de manteniment. En què consistia la seva feina? Pues ajudant del paleta. Ara, quan vaig començar a la limpiesa. Vaig estar un any a la limpiesa. Llavors vaig passar d'ajudant del paleta. Molt bé. Quin record té d'aquella època, d'aquella feina? És el millor puesto que he treballat. Sí? El millor puesto i els millors companys que he trobat.
Què feia tan especial aquest lloc, aquesta feina? Vostè diu, era el millor lloc en el que he treballat, què és el que el feia tan especial? Doncs que fèiem tota classe de feines. Estava ordenant les eines dels tallers mecànics, després l'ajudant del paleta, que primer també ajudant en els pintors, vull dir que feia tot. I també va treballar fins i tot en el domicili del director? No, això ho feia a hores extres. Sí, hores extres, sí. Què tal era el director? Es portava bé? Els tractava bé? Sí? Em venia a buscar i em portava. Perfecte. Molt bé. Gràcies també, doncs... 18 anys. Fins a quin any va... Fins que es van donar la llicència. Val. També va ser, en aquest cas va ser voluntari o involuntari, que deia abans. El senyor Gàtquez es va jubilar, però... No, jo volia jubilar abans, però diu que no havia pagat prou després de pagar cada dia. Molt bé. Senyor Parera, moltes gràcies per acompanyar-nos aquest matí. I un fort aplaudiment, ja que hi som, no? Doncs vinga. Instal·lacions de Ràdio Liberty. És una visita sonora en 4 parts. Escoltem la primera. Ràdio Capital, transmetent en directe des de Pals. És un matí d'un dia qualsevol de principis de març de 2016. Som a la platja de Pals, a la porta de l'entrada del recinte que durant anys va ocupar Ràdio Liberty. Comencem a caminar i ens apropem cap a la tanca. Obrim la porta. El so metàl·lic ens obre pas per entrar al recinte de Ràdio Liberty. Ens acompanya Josep Resincós, durant anys treballador aquí a les instal·lacions de Ràdio Liberty, on va començar en 1988. Josep, bon dia. Bon dia. Fa pujada aquest camí. Quin recorregut fèieu per entrar fins a les instal·lacions i fins a l'edifici principal? Hi havia una porta corredera, en aquesta porta corredera hi havia un control que ens miraven, en fi, que fóssim nosaltres, ens identificàvem. Després es tancava una porta, s'obria una altra porta corredera i accedíem per una recta ben llarga, que és la que estem passant ara, envoltada del grup d'antenes i d'unes pinedes fantàstiques, i accedíem al que és el recinte que hi ha al centre transmissor. Entrem directament al recinte específicament de la ràdio. Aquí ara, el que veiem, com bé deies, estem a l'edifici just després de l'última tanca que passem. Estem a l'edifici que propia energia. L'edifici de l'energia que presenta un estat desgastat, les portes amb la pintura caiguda, també la paret rascades, les finestres amb impactes, amb trencadissa. Veiem aquí la ubicació on estaven els 5 motors, en aquest moment tot ple de ferralla, vidres trencats, hi havia tot insonoritzat, i veiem aquests vidres de càmera completament destrossats. Per trencar això s'ha de tenir moltes ganes de fer-ho. Hem continuat avançant, deixem enrere l'edifici de l'energia. Aquí tenim un pavelló una mica més petit, que en deien l'edifici J. En aquest edifici veiem els forats aquí dalt, el 7.1, 7.2, 8.1, 8.2, això era l'entrada dels transmissors, entraven aquí dintre, i aquí es feia la commutació a les diferents antenes de la platja. Aquí no es podia entrar degut al nivell, almenys aquests últims anys hi havia unes normatives, podies entrar només uns minuts, i segons com ni es podia entrar degut a l'alt índex de radiofreqüència que hi havia, també era una zona especialment protegida, i aquí en aquesta sala hi havia, si entraves amb un tub fluorescent se t'il·luminava degut a això, a l'índex de radiofreqüència, o inclús si portaves alguna cadena metàl·lica o algun anell notaves una escalfor que
la radiofreqüència captava aquesta senyal a el que són qualsevol cosa magnètica. En el cas del fluorescent, això era impressionant, és com veies que s'encenia, no? Ens deixava estèrils i no podíem... Era una cosa que ens afectava moltíssim i corria aquest mico. Aleshores jo també al principi, quan vaig trigar a tenir el primer fill, 4 anys i mig, però... La cosa de la radiofreqüència... Sí, però vaig descobrir que realment no era així, perquè una vegada em recordo una visita del Ter Stuhlman, l'ambaixador dels Estats Units a Madrid, va venir visitant-se, i llavors el director Antonio Reigosa va mirar i em va presentar Mr. Stuhlman, ese es Mr. Vázquez. Y dices, ha roto con todos los moldes de la tecnología de la radiofrecuencia. Este señor tiene 6 hijos. Y el señor Stuhlman dijo, congratulations. Congratulations, no? Clar, va tardar a arribar la cosa, però després va anar molt bé. Agustí Gázquez, moltes gràcies per acompanyar-nos aquest matí en directe des del pati de Cala Pruna a Ràdio Capital en aquest programa especial de Ràdio Liberty. Gràcies a vosaltres, esteu fent un treball molt maco. Moltes gràcies. Un projecte, d'un equipament, d'una realitat com va ser la de Ràdio Liberty, que va tenir una història real. Lapés, bon dia de nou. Hola, bon dia. Tu diràs. I fixa't que en el moment que entres tu en el programa és quan encara ha arribat més gent, perquè arriben més. I veig noies i tot, ben boniques i tot, escolta. Quina música s'escoltava en aquella època? Entrem per Catalunya i llavors anirem cap a Rússia, perquè a Rússia hi ha els noms que trobarem. Molt bé, anem per èpoques, no? Sí, començarem als 60, en aquest primer bloc. Començarem a Catalunya, el restat del nostre país, doncs va ser l'època dels sense jutges, segur que algú se'n recordarà, dels que hi ha per aquí. La cantant catalana, que es va fundar l'any 61 per Miquel Porter, i més endavant doncs s'hi van afegir altres noms com el Serrat, el Serra, també a la Maria del Mar Bonet, el del Pia Vella. En fi, escoltarem alguns exemples musicals. Potser començava en Serrat, que no la guitarra, una guitarra, que només és el Miquel. És que és així. Allò que de vegades és, ostres, estic una mica despistat, però tot de cop això... Guanyeu aquí partit tant si es vol com si no es vol. Cap al futbol, un dia i altre, cap al futbol. Què més? Quan guanyeu les vostres? Sí, escoltes tu, Sabina, del Pia Vella, a mi, a l'entrada 2000. Mira, ara fa anys que no les fa, doncs mira. Pere Fornells, bon dia, senyor Pere. Bon dia, bon dia. El senyor Pere va ser cambrer del menjador. Cambrer del restaurant. No sé quin any va aterrar, vostè va arribar... Als 60 fins als 80, fins als 84. Són uns quants, d'anys? 24 anys. Ara fa una estona el nostre company feia la secció de música i també la Txelo explicava que fèieu moltes festes. Cada any fèiem una festa molt bona amb el senyor Reigosa i tots. I vostè també ballava i cantava o...? No, jo feia de camarer. L'experiència que vostè té d'aquells anys a Ràdio Liberty és tan positiva com la dels seus companys? Sí, tots eren molt positius, tots. Veníem Gàsties, que era molt bona persona, i tots. Molt bé, no sé si vol recordar-nos alguna anècdota, alguna cosa més. Moltes gràcies. Atenció perquè també hem pogut parlar amb una senyora que va ser infermera de Ràdio Liberty. Bon dia, senyor Pilar Cabratosa. Molt bé, bon dia. Com està? Bé, molt contenta de poder estar aquí, que vosaltres pugueu donar aquest programa tan interessant. Com es va assabentar vostè que es feia aquest programa que ahir vostè va dir, que me'n vaig cap allà? Me'n vaig assabentar pel diari, pel punt diari, que jo vaig llegir el tinc cada dia i vaig pensar que m'he de faltar. I no va poder faltar, avui ha sigut aquí, ha sigut una de les primeres en arribar precisament en el programa especial i ens ha fet molta il·lusió que ens vingués ella mateixa a dir-nos que va ser infermera. Expliqui'ns una mica en què consistia la seva feina, quin era el seu lloc de treball, l'ambient en què es movia. Bueno, la meva feina, vaig començar primer, és a dir, la meva cronologia, de l'any 64 fins a l'any 78. Es va produir una vacant i llavors es va convocar la plaça i jo feia un mes que havia fet el curs d'ATS d'empresa.
En aquesta recta final hem volgut seguir parlant amb persones vinculades d'una manera o altra d'aquest Radio Liberty, ja fos d'una manera o una altra. I jo ara vull anar a parlar amb la Caterina Batres. No sé si ho he dit bé. Bon dia, Caterina. Bon dia, Caterina Batres. Era un referent i un somni per viure en un país que tu pots dir una cosa el que penses i no el que diu el govern. No ens imaginàvem que això existeix i la veritat és que ho miràvem, diguéssim, amb molta atenció i molta emocions cada informació que sortia de Ràdio Bona Europa. Caterina, quina any era més o menys? En quina època estem parlant? Jo l'escoltava als 80, com jo soc de 76, més aviat cap a 80, 85, cap a 89, que era el gran, diguéssim, les nostres primeres eleccions democràtiques i el que realment el que escoltàvem i que prenia molta pes a la campanya era la Ràdio Bona Europa. I després entre la família devíeu comentar, no? Això sempre. Al principi amb molta por abans, perquè no ens escoltessin els veïns, perquè només era prou que el veí escoltés que parlem del que diu es podia tenir problemes amb la policia. Per tant, al principi amb molta por i amb les escoles també no es podia mai mencionar ni entre els amics que s'escoltava aquest ràdio. Però després, cap als finals dels 80, ja podíem dir que ho escoltàvem amb molt orgull. El que sí veiem és que Caterina va arribar a Catalunya d'alguna manera, no? Sí, he arribat a Catalunya i la gran sorpresa per mi era que l'estaca és catalana, no és polonesa. Perquè tenim a Muryluno, a Kaczmarskiego, que sempre estaven convençuts polonesos, que és una cançó polonesa. Ho sentiu, Molt bé, no sé si vols comentar alguna cosa més. T'agraïm moltíssim aquesta teva presència. No, per mi estar aquí és molt emocionant, la veritat, que quan ho he vist que els meus amics organitzen estava, la veritat, molt emocionada. Vas arribar a veure fins i tot les antenes? Sí, i em va sorprendre molt que era una platja per nudistes. Això són uns xocs culturals que tinc els primers anys d'arribar aquí. Moltíssimes gràcies, Caterina, que acabis de passar molt bon dia. Cal recordar, aprofitem, Sílvia, que està oberta aquí a Cala Pruna l'exposició. Sí, doncs és com un petit viatge arreu del món, perquè des de Polònia marxem d'alguna manera i fem broma cap a Anglaterra. Tenim amb nosaltres con trabajo y la gente de la oficina, recepcionistas y todos tenían que hablar inglés. El que sí està... Una chica y ahora es la meva dona. Que també la tenim aquí. No sé si vols comentar alguna cosa més, Nil. Pues estaba muy a gusto trabajando en la radio. Había muchísima seguridad. Cada vez que subía en el coche, nada más entraba en la entrada, registraban el coche, tenéis que abrir el capó y miraban debajo del coche. Muchísima seguridad, esto sí. Pero aparte de esto, mis padres eran muy privilegiados que podían ver toda la instalación, porque los directivos me invitó a mis padres a ver toda la instalación y eran de las únicas personas, creo, que de Inglaterra que han estado dentro de la Radio Liberty. Molta atenció al detall. Moltíssimes gràcies, Nil, per ser aquí. Res. I vaig viure el començament dels centenars. Ella va viure el primer ramadament, diguem així, la van despertar contínuament, diguéssim. Això, si jo tenia 16-17 anys, i veies molt ramadament i molta cosa, però no sabies que ningú sabia el que era, ni la gent gran ni els petits, no sabíem què era. Tot era com un misteri. Això sí, i primer van començar, passava el camió de la Sicop, que el xofer es deia Hipólito, i un camió destartalat que no portava ni freno ni res, passava per allà i perquè començaven a muntar les antenes. Després ja es va anar fent les antenes, la teva va començar a treballar-hi i hi havia unes furgonetes, no sé com dir-ho, que en deien cames i nosaltres anàvem a cosir a pals, dels masos a pals anàvem a cosir i clar, hi anàvem a peu i ens vam fer amics amb els xòfers i ens portaven a cavall de picar i imagina't tu el que anava a fer. Ui, i el que podrà continuar aquí parlant. Bé, un misteri que després, molta gent es pensava que allà hi havia, vés a saber què. No l'hem sentit ara, aquí perdem una mica la connexió. Moltes gràcies.
I van fer un sòtan i després van posar l'edifici sobre. Més que casa nostra. Quasi. Jo sí. No hi ha ni I a mi sempre m'ha interessat, doncs això, el paisatge, què hi fem o què hi desfem, no? I llavors jo que tenia la idea de feia temps de fer alguna cosa sobre el món de les dunes, al veure l'enderroc de les antenes, jo ja feia temps que estava treballant amb una geòloga, una imminència de Palafrugell, que es diu Lluïsa Gros, doncs quan van volar les antenes, que jo era una de les milers de càmeres que devien estar rodant allà aquell dia, perquè clar, no hi havia els mòbils d'ara, però fa 10 anys, Déu-n'hi-do, la gent que va rodar aquells famosos 20 segons, no? I ja està, i llavors aquí, recuperant una mica, com deies tu abans, patrimoni cinematogràfic, vaig descobrir un tall de pel·lícula fet per en Narcís Sans, el gran cronista gironí, el primer que va treballar per Televisió Espanyola a Girona. Tenia un tall d'un negatiu d'un minut i mig, que era la visita de Fraga a les antenes a l'any 64, quan allò que es deia los 25 anys de paz, doncs el govern espanyol va voler començar a demostrar la cara amable, després dels anys terrífics. I llavors aquesta conversa que hem mantingut amb Skype ens feia veure que per ells, a l'estació d'aquí de Pals, va ser una instal·lació molt important i fins i tot Lucas Springer tenia una panoràmica gegant d'aquí de la platja de Pals al seu despatx. Un Lucas Springer que és director de tecnologia de Radio Free Europe, Radio Liberty actualment. Actualment ocupa aquest president cap a Rússia. Diu bé? Molt bé. Doncs just ara pujàvem les escales amb en Josep Rosencós i Toni Bernabé. Encara estem respirant. Sí. Recordem que Toni Bernabé és autor de la web radioliberty.org, d'on han sortit gairebé totes les imatges que veiem en aquesta exposició. Sembla ser que sí, perquè és l'únic lloc que a l'internet hi ha així tota la informació que és disponible. El que sí és evident és que les fotos en molts casos són espectaculars i el visitant no quedarà absolutament sorprès. M'explicàveu una cosa que no vull deixar de comentar. Es veu que el primer dia en què el professor d'anglès va entrar a treballar a Radio Liberty li van fer una novetada a aquests dos senyors, és així? Sí, com heu comentat en tot el programa, érem gent que ens agradava la broma també, no? I el professor d'anglès, doncs, per dir, escolta'm, sàpigues amb qui te l'està jugant finament, no? Doncs, al començar la classe, doncs, ens passaven un vídeo amb unes imatges i el primer que vam fer va ser treure les piles del comandament i llavors els vam amagar. I ella intenta començar la classe i posar el vídeo en marxa no funcionava. I aquí el meu company, doncs, en Toni, diu, hauria d'anar, li fallen les piles del comandament. No, se l'he provat fa un moment i funcionava, no? I realment les piles els havíem tret i els vam tornar a posar. Va ser l'anècdota i riure una estona per trencar una mica el gel, no, també. Ja li explicarem, que no deu saber-ho. Molt bé, a vosaltres seria molt interessant poder fer un petit recorregut informal, distès, per aquesta magnífica exposició i ho farem en clau sonora, cosa que no és gens fàcil, tenint en compte que és una exposició fotogràfica. Jo gairebé voldria que fóssiu una mica els protagonistes. A mi em sorprenen totes les imatges. D'entrada, el que veiem és una vista aèria de tota la infraestructura. No sé què és el que més sorprèn, què pot sorprendre més el visitant en aquesta primera sala, i si ho voleu comentar, Toni, Josep. Bé, aquí es pot veure, doncs, això, la primera foto que et trobes és la de tota la instal·lació, com has comentat, i llavors les diferents fases de construcció que es va fer de l'emissora, els diferents racons, des d'aquestes primeres fotos del camp d'antenes, mesurant aquí les tensions, la pressió que feia els tensors que aguantaven les antenes. Aquí veiem tot muntant les estructures del que eren els pilars que aguantaven els tensors de les antenes. Vull dir que és, la veritat, una feina que
ara potser no sorprendria tant, però en el seu temps doncs, era una feina faraònica, no? Perquè la manera que es muntaven aquestes antenes i els mitjans que s'utilitzaven doncs, eren molt primitius doncs, en aquelles èpoques, no? Els anys 50, 60. No? I llavors pots veure una mica els plànols, dibuixos de tot el que era l'inici. Nosaltres us sentim perfectament, suposo que la dificultat és sense sentir vosaltres de nosaltres. Ara mateix us preguntem la impressió que heu tingut al poder veure l'exposició muntada, no? Les vostres fotografies ben col·locades, ben situades. Sí, però la veritat és que ja feia temps que sí que he pogut fer això, però estava encara algo sencer. Hem d'esperar que estigués enterrat, destruït i ja fuminat tot. Més val tard que mai, no, Josep? I tant, i tant. A veure, tota la feina que es fa, nosaltres ens interessa molt potenciar el record de l'emissora, ja sigui gràfic o material que tenim guardat per poder algun dia, la idea és muntar un petit museu de la ràdio, tot el material que tenim, i crec que aquest és un gran primer pas de cara a aquesta infraestructura que es pot fer com a museu de la ràdio. Sí, sí. Aquesta no ha caigut, veus? Aquesta no... S'ha girat, va ben, s'ha girat. Sí, sí, el tremolor. Perquè el vam muntar aquí, el vam muntar aquí. Sí, el vam muntar aquí, el vam muntar aquí, el vam posar... Sí. Vinga, que vagi bé, adéu. Allò hi ha contactat una altra cosa absurda, que fa totes les coses? Sí, és que em va fer gràcia, li dic, és maco, això m'ha agradat bé. Sí, sí, sí. De què ha estat TV3? Això tinc. La marinera. Se va descobrint moltes coses interessants. Justament estem en un lloc que està vinculat a la vila, perquè aquí Calacruna, el senyor de Calacruna tenia una casa aquí a la vila, al port, però no com a pescador, sinó com a mercader, perquè allà eren mercaders del segle XV. Doncs bé, hem aprofitat també aquest programa especial sobre Radio Liberty per posar de manifest això, que unes instal·lacions com les de Radio Liberty van permetre que allà dins quedessin resguardades, diguem-ho així, aquestes restes arqueològiques. Eva, volies apuntar? Sí, volia comentar una cosa més, i és que pensem una cosa, la fisonomia que ara tenim de la platja de Pals, tota que tenim recta, no era així. Allò era un golf, hi ha mapes antics que així ho demostren, tenim tota la documentació, tenim un estudi publicat al Centre de Prehistòria Manassi Sobirana en els anals de l'Institut d'Estudis Gironins que es titula El Port de Pals, i si entreu a les nostres pàgines web del Centre de Prehistòria, etc., podreu tenir accés a tota aquesta informació. Però el que és important, nosaltres llancem des d'aquí aquesta petició, és que la vila, l'Ajuntament de Pals, les més institucions de les comarques, col·laborem perquè puguem també donar la veu de nou a tota aquesta vida на всех волнах и во всех диапазонах. Политика, экономика, культура, спорт, история России в тематических программах и в прямом эфире. Если подведет атмосфера или радиоприемник, вы всегда можете найти нас.